I tu, què vols fer amb el teu futur? Vaig decidir fer el grau superior d'il·lustració, ja que al venir del fer el grau de Belles Arts volia tenir una especialització i des de sempre m'havia interessat molt tot el món del dibuix i la il·lustració, i quan vaig descobrir aquest cicle el vaig trobar molt interessant, ja que també com que s'estudien a part de les assignatures més de dibuix, foto, història, d'il·lustració, entre moltes altres, es toquen moltes tècniques del dibuix, tant analògiques com digitals, i s'aprèn moltíssim i em sembla molt interessant. I també com que ens estan preparant moltíssim de cara a endinsar-nos en el futur, fent projectes més reals i tot, i fent prototips per tal que anem molt preparats de cara al món laboral. I el recomanaria per totes les persones que tinguin aquestes inquietuds semblants a les meves, que els interessi molt el món de l'art i del dibuix i que ho vulguin provar i experimentar, que jo crec que els semblarà molt interessant.